Aprofitant el bon temps justament aquest cap de setmana, que ha tingut un bon ensurt, és el diputat de Junts, l'advocat Jaume Alonso Cuevillas, que també, no sé si ho sabíeu, però és un expert bussejador. Aquesta vegada, però, mireu què és el que li ha passat. Alguna cosa no va acabar de sortir bé, ho explicant aquesta piulada, Cuevillas ensenyant ferides que li va provocar la mossegada d'un mero, però compte, un mero de metre i mig. Tot plegat mentre bussejava. Tenen dents. Tenen dents que sembla que siguin postisses, de veritat. No ho sé si és així. Jaume Alonso Cuevillas, bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, com estàs? Bé, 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 bé. No vas de res, afortunadament, no hi ha cap test d'infecció que m'ha passat algun tendó i no ha passat res d'això. Intentaré fer cures diàries per evitar la infecció. El ser una mossegada d'un animal doncs no es pot cosir i esperar que tanqui. Déu-n'hi-do. Però sí. Com va passar? És a dir, tu saps bussejar, ets un expert bussejador, ens ho deies abans, tu mateix ens ho pots explicar ara. Estava fent immersió, soc habitual de les meres, de fet estava fent de guia d'un grup de francesos, jo vaig a un centre local de l'Estartit i aquell dia, doncs, el que ens tocava, de guia de dos francesos. Vam fer un lloc molt maco, un túnel que hi ha, que es diu que és el túnel de la vaca, i al moment d'entrar en aquest túnel, que estàs a 22-23 metres de fondària, hi havia un mero de 1,40 m aproximadament, no? I em va venir a atacar. Ens havíem creuat amb molts meros abans, perquè és que a les medes n'està ple de meros i mai ataquen, és absolutament excepcional, no? Jo suposo, després quan vaig arribar a la barca, em va dir un altre monitor que també se les havia tingut amb el mateix mero al mateix lloc, no? I un fotògraf que li havia intentat atacar els focus, no? I com que jo portava uns guants molt destartalats, que penjava una cosa blanca del canell, jo crec que va pensar que era menjar o alguna cosa, va venir directe. Primer un primer atac que el vaig poder refusar, però després em va patir de front i em va agafar tota amb la boca fins al canell, tota la mà fins al canell dins de la seva boca. Això va durar bastant temps. Jo estava d'una banda tranquil, perquè sé que no té força per arrencar-me la mà, no és un tauró, no? Però per una altra banda, clar, por que pogués fer mal amb algun tendó o alguna cosa. I finalment em vaig poder aturar i vam seguir tan contents. Home, tan contents? Entén-me, Jaume, com, vull dir, no vas ser conscient de l'abast de la ferida que t'havia fet? No. Jo sí que vaig ser conscient de tenir gairebé un minut. Potser van ser 40 segons i a mi em va semblar un minut, no ho sé. Tenir tot un mero enganxat al braç, això impacta, no? Però quan després el mero va marxar, només em vaig veure unes rascadetes que tinc a la mà, sense gaire importància. A més, a 20 metres de fondària, com que no hi ha colors, veu una cosa negra, no es doni la sang. Però quan vaig tirar el barco, sota el neoprè, la cristal·lada grossa, la tenia just al canell, sota el neoprè, que aquesta sí que és una ferida grossa, i aquesta no la vaig veure fins que vaig ser del barco. Escolta, però com vas aconseguir desempallegar-te'n? Doncs vaig quedar quiet, intentant moure'm pel... Hi ha un truco per fer-ho, però no em va arribar ni a donar temps, no? Un mero t'enganxa el que és posar-li la mà per sota de la galla, llavors li fas obrir la boca, no? Però abans d'això tenia la maquieta i ell va veure doncs, que allò no era comestible o que la meva cara no li acabava de fer el pes. Jo crec que va confondre amb un tros de calamar. Oi, oi. Em va deixar anar. Escolta, i t'han quedat ganes de repetir experiència, de continuar baixant o què? Perquè jo trobo que una bèstia, trobar-se una bèstia de 1,40 m i que a sobre tingui predilecció per la teva mà, no sé. Com aquestes m'he trobat tots els que bussegem habitualment a les medes, sovint, però moltíssimes, eh? I són pacífics, hi ha alguns que fins i tot els deixen tocar. És el cas, i aquest va venir a atacar-me,
jo crec que algú abans ja havia intentat donar menjar o alguna cosa i ja em va dir després un monitor que ja se les havia tingut. Estava agressiu, pel que sigui, aquest mero, algú li havia donat menjar, però és un animal molt, que està molt acostumat allà a les medes a la presència humana i ni s'escapa, ni ataca, ni llevat que el vagis a molestar, que no ho fas, òbviament. Déu-n'hi-do. Ara, si és el mateix que va atacar una persona que ja coneixies, Déu-n'hi-do. Jaume, a reposar-ho, això, i que es curi ben aviat, aquesta ferida. Sí, doncs no, una altra cosa, pensar que la feina que faig encara és més perillosa, o sigui que... Quina feina, dius? Perdona, és que s'ha tallat una mica. La justícia, tant de parlamentar... Ah, ja. Vol fer. Hi ha uns quants meros, eh? A la vida política. Molt bé. Taurons, directament. Fantàstic. Gràcies, Jaume, que vagi bé. Una abraçada. Una abraçada. Que vagi bé.